filla a l'esperit de Sant Anés de Jesús. Segon, agafo un infant i diu, si no es veu com els infants a l'església, hem de ser infants. No vull dir grans coses, sinó com aquests que no compten per res, que fa que mira, que hi són, que ajuden. Després, qui no està contra nosaltres, està amb nosaltres. Qui no està contra l'església, és església. Per tant, budistes, hinduistes, musulmans, si no diuen contra l'església, estan dins de l'església. Tothom està dins de l'església. I després, ni que sigui acollidors, ni que sigui donar un pas d'aigua. Un pas d'aigua té una acollida mútuament. La nostra convivència dins de l'església ha de ser d'ajudar-los amb cosetes petites que tenen a la vista, tenen poca importància, però que un pas d'aigua no queda sense recompensa. I finalment, fer bé als altres, no escàndols, no escandalitzar. Si la teva massa t'escandalitza, talla-te-la, que no vol dir talla-te-la, si no, no la facis servir per allò que escandalitza. Tu prescindeix-ne d'això. No, si la teva mà, amb aquesta mà robes, doncs deixa de robar, el que fas com a escàndol, com a mal, retira-ho. Aquest és l'ensenyament a Cafarnaüm. I després fa un altre ensenyament a Perea, a l'altra banda del Jordà, que també és a l'església, i aquest és pels estaments, els rics, els casats, els solters, etc. I diu, ensenyament eclesial, el segon, les diferents situacions socials, els matrimonis, diu, pot un home divorciar-se de la seva dona. I Jesús diu, Moisès, al començament us ho va permetre, per pena, perquè són tan dolents, però Déu no vol el divorci. Déu vol que tots dos s'uneixin. Ara ja vam dir que Jesús no fa dret canònic, per tant, si realment una persona doncs molt pogut i s'ha divorciat i s'ha casat amb un altre, sempre hi ha el perdó i l'acolliment. Però l'ideal és que no hi hagi divorcis. Torna a recalcar-ho dels infants, perquè hem de ser infants. Després, el ric, aquell noi ric que li demana què he de fer per salvar-me, i Jesús li diu, compleix els manaments, però li diu els manaments respecte a l'altre, no respecte a Déu. Les ha de complir, però volem dir que entre nosaltres són molt importants els manaments de fer el bé al germà, saps? Com que estem en un moment d'església, en un sermó d'església, doncs els primers manaments, no honraràs Déu, sinó honraràs pare i mare, etc. Els manaments dels altres. I llavors el jove diu, ja ho he fet, i doncs dona tot, dona el que tens als pobres i segueix mà. El jove va trist perquè era molt ric. I llavors els apòstols diuen, escolta, qui pot salvar-se? Sí, és més difícil que un ric passi pel forat d'una agulla que no passa un camell, que no passa un ric, se salva, qui pot salvar-se? Diu, els homes, és impossible, però sí, és possible. Llavors nosaltres ho hem deixat tot, què tindrem? Llavors tindrem el 100 per 1 i la vida eterna. I Marc, que estem estudiant Marc, i afegeix, tindrem el 100 per 1 en pares, mares, béns, camps, amb persecucions, amb contrarietats, amb sofriment, per la creu. És aquesta pàgina anterior. Ja està, doncs, llavors, sí, tindrem amb persecucions. Persecucions a dintre, amb la negació, i persecucions a fora, pel menyspreu dels altres. I això de què tindrem el 100 per 1, a mi m'agrada perquè en el monestir, ara posem l'exemple del monestir, reps encara és aquí, reps el 100 per 1 perquè tu tens una família petita i en el monestir reps una família molt gran. Tens unes possibilitats a casa que al monestir tens moltes més. És el 100 per 1. Però amb persecucions, no passant-ho bé de color de rosa, sinó amb la negació, amb això, amb la creu, no sé, que portem. Llavors, després d'això, hi ha el tercer anunci de la passió,
hi havia un anunci de la passió aquí al començament, hi ha un altre anunci de la passió aquí al final, que vol dir l'Església, que ho tingui ben present, que com jo ha de patir. L'abnegació és l'abnegació, mira, ara estem dins de Quaresma, l'abnegació és tu mateix frenar-te de coses que m'agradaria i que dius, bueno, però ara em fa més bé fer allò que crec que haig de fer, però passa allò que em ve de gust. Això és l'abnegació i també perquè doncs, hi poden haver persecucions i Jesús és més important que la nostra vida. Si hem d'afrontar, doncs Jesús és més important. Llavors, després d'això, després de tot aquest ensenyament, després dels anuncis de la passió, tot plegat, venen els fills de Zebedeu i demanen a Jesús de seu a la dreta i seu a l'esquerra. Dius, què hem entès? Perquè ells hi estan passant parlant de passió i ells demanen seu a la dreta i seu a l'esquerra. I tots els altres s'enfaden perquè també ho volien, seu a la dreta i a l'esquerra. Llavors Jesús els hi torna a dir, el que vulgui ser més important, que es faci servidor, que ja ho havia dit, que es faci servidor, i llavors, com el fill de l'home, que no ha vingut a ser servit, sinó a servir, i a donar la vida per tothom. Llavors, després de tot això, amb aquesta pregunta i tot aquest ensenyament, cura el cec de Jericó. I cura el cec de Jericó com un presagi, com un exemple de dir, sou secs, i si Jesús no ens obre els ulls, tota aquesta doctrina no l'entenem. I la nostra església, si Jesús no ens obre els ulls, és mirar el món al revés, mirar el món des del sacrifici, des de Jesús, de l'amor, i no ho entendríem. Aquest exemple del cec de Jericó és exacte que després de la multiplicació dels pans, te'n recordes aquella secció dels pans, teníem el cec de Betsaida, que deia el mateix, encara no entenem el fet dels pans. I llavors cura un cec i diu, que sou secs. Aquest curar el cec, volguem dir vosaltres també sou secs, i Jesús ens ha d'obrir els ulls. I aquí també, a Jericó, Jesús ens ha d'obrir els ulls per entendre tota aquesta doctrina, del sofriment a l'Església. I ara bé, l'Esmaco, el cec de Mar, el cec de Jericó, diu, vols curar-te, hi ha un diàleg, i llavors diu, just el cec el segueix pel camí amb Jesús. O sigui, Jesús està fent el camí cap a la mort, el camí cap a Jerusalem, i el cec vol dir, el segueix camí enllà, diu la traducció, camí enllà que vol dir camí cap a la creu. I així acabem. I llavors vindria l'altra explicació, que seria la que tocaria avui.